I en aquest dematí tan màgic també hi ha hagut un centenar de valents que s'han acomiadat de Nadal amb una capbussada ben fresca. És el cinquè any que els pollencins celebren la Copa de Reis. Es tracta d'una prova no cronometrada i sense classificacions que cada any suma més participants. L'any passat foren 70 els valents que nedaren els gairebé 150 metres fins a arribar a la platja i enguany, tot i que el sol no s'ha deixat veure gaire, hi han participat un total de 105 persones. En sortir de l'aigua, la recompensa és una tassa de xocolata calenta amb ensaïmat.